L'espècie humana és bellugadissa de mena. Potser per això ens agraden tant els mitjans de transport. De cotxes i de motos n'hi ha per a totes les butxaques. Grossos, petits, ràpids, lents, espectaculars i modestos. Uns i altres serveixen fonamentalment per anar amunt i avall cremant petroli. Amb el pas dels anys, però, vet aquí que han acabat convertint-se també en objectes cobdiciats pels nostres col·leccionistes. Jo era petit, hauria de tindre uns 4 o 5 anys, i un diumenge vam anar a casa d'uns amics dels meus pares, que tenien una torreta fora, i resulta que tenien ells allà fora un biscúter, que havia sigut el veu de l'avi i això, i el tenien per jugar, i entraven i feien veure que anaven amb el cotxe. I això és un record que tinc de la infantesa, i vulguis que no, suposo que tot ve d'aquí. Aquell record es va convertir en l'afició que avui l'omple. L'Eduard és col·leccionista de biscúter. A partir de que adquireixo aquest vehicle i el restauro, a mi m'entra una afició pel biscúter que qualsevol cosa m'interessa. Començo a anar per fires, començo a mirar, a preguntar, i veig que hi ha moltes coses, i llavors començo a adquirir-les. Hola, Jordi, què tal? Escolta, m'hauries d'acompanyar a un puesto que he vist unes motos. Vaig entrar al taller i al fons de tot, que no hi havia entrat mai, i té 3 o 4 motos així espanyoles que a mi m'ha semblat que tenia mitges ganes de treure-se-les. L'Àlex i el Jordi col·leccionen motos antigues, molt antigues. Ara veurem d'on les treuen. Per què, estan bé o no? Home, hi ha una Derby primer model que està molt bé, però ell no sé si sap que és primer model, tu no li diguis. Hola, bon dia! Ei, bon dia! Voldríem veure aquelles motos que té allà al fondo. Aquesta és macota. Sí. Crec que li falten moltes peces, em sembla, ja. No, home, tant com això no. No hi entreu pas gaire, vos, No, si sempre passa el mateix, perquè és el que he de pagar sóc jo. Aquesta es veu bastant bé. La Derby de les 50, i aquesta havia corgut Montjuïc, les 24 hores, amb el tombes, al mig de la llima de Lliçà d'Amunt. I penseu una cosa, aquestes rodes, quan va córrer les 24 hores de Montjuïc, sempre estan gastades de la meitat a l'esquerra, perquè les curves a Montjuïc és l'esquerra, tot l'esquerra. I aquesta l'UV, Àlex, com la veus? Home, no és que estiguis malament, No l'havien fet hasta de competició, Oye, i un tap de suro porta. No hi havia res més llavors, tu. Això què hauries de vendre? Tot plegat, un lot o una per una? No, les 3 de cop, 800 euros les 3. Què dius, ara boig? Ni pensar-ho. Home, no. Tu saps la feina que hi ha aquí? No. Hi ha molta feina. Ja estan bé com estan aquí, les tapo altra vegada i s'ha acabat, tu. De les 3, uns 5.000 euros. No te me la deixa, noi, ho sento. Però tu has dit que pel preu no ens renyiríem, home. Fem una cosa, fem entremig, va, un queda entremig. 3.500 ja estan bé, vinga, va. El tomo de què? No podem arribar. Si espereu demà... No podem arribar. Si espereu demà, penseu que ja moriré refredat, Dóna'm la mà. Segur? Què faràs? 2.800 i el dinar pagat tu. No, o sigui res. No. No, fem una cosa. Així per què em donaves la mà? No, ho farem més bé, 2.850, I què em dirà la dona? Em fotrà fora de casa la dona, La dona? No. Et donarà les gràcies per haver tret aquests No li diguis que t'han donat aquests cèntims, que les votarà ella, Només entrar es fa evident quina és la gran passió del Miquel. Bé, aquí teniu el senyor Vivendum. En aquest cas és una de les peces més preuades de la meva col·lecció. Estava a la benzinera de Cervera i per un cop de vent va caure i així va venir a parar a les meves mans. D'alguna manera, el dia que estigui restaurat, serà una de les poques peces d'aquest tamany que hi ha a tot Espanya. Bueno, ara anem a veure un cotxe
que el tenen aquí, una masia, no sé ni quina marca és ni què és. El que passa que hi ha gent que es pensen que tenen una cosa molt important i després resulta que tens una decepció. Bueno, és una sorpresa. En Ramon és un fanàtic dels cotxes que aquest matí ha sortit de cacera. Això és la meva col·lecció de biscúters que he estat recopilant al llarg de tots aquests anys. Aquí, per exemple, podeu veure uns còmics de l'època en la qual surten uns acudits que fan referència al biscúter. Després aquí tenim uns programes de cinema en el qual podeu veure que hi ha pel·lícules de les quals van sortir els biscúters. Després aquí hi ha una fotografia dels Reis Mags que arriben a Barcelona, no? Aquí baix tenim uns contes. Hi ha un que és un nen que jugava al Barça i volia jugar i al final el van contractar i quan li van pagar es va voler comprar un cotxe i què es podia comprar si no un biscúter, no? Els carburadors antics són peces molt buscades pels col·leccionistes de motos. Per aquest dels anys 30 en poden arribar a pagar més de 1.000 euros. Bé, aquí és el taller on portem les motos quan ja les hem comprat. A part de pintar i cromar, pràcticament ho fem tot nosaltres. Aquesta moto és francesa i tot el que és, diguem, estranger, doncs costa el seu. Hi ha moltes fires, el que passa que sempre el que vas a buscar no el trobs, no? Vull dir que tu busques un cargol d'èquids i també n'hi 50 dels altres. Jo tinc motos que fa 5 anys que vaig a darrere de peces concretes i no es troben. Nosaltres intentem que tot sigui original. Ara, esclar, hi ha peces que no ho poden ser, que s'han de fer noves, i llavors se'n diu rèplica. Llavors hi ha molta gent, sobretot a Anglaterra, a Alemanya i a França, que ja fan rèpliques, s'han dedicat a fer rèpliques de motos. Per exemple, a Alemanya de BMWs hi ha models de BMWs, la BMW Guerra, que en diem nosaltres, que és la d'Amsidecar, dels alemans, de la Segona Guerra Mundial. Jo crec que pràcticament es pot fer nova només de rèplica. Llavors aquesta moto per nosaltres té un interès molt relatiu, no? A final del segle XIX, els germans Michelin descobreixen o inventen el pneumàtic per substituir la roda massissa de goma, no? Paral·lelament creen el personatge, a partir d'una pila de pneumàtics adquireix forma i neix la figura de Bibendum. Aleshores, clar, és un element que ens acompanya des de fa moltíssims anys i que l'ha fet tan popular que en aquest moment és el símbol, diguem, de marca més conegut a tot el món en tota la història. Potser si hagués d'apretar a córrer en aquest moment i no em pogués endur res més, doncs a sota el braç no perquè no m'hi cap, no? Però realment aquests ulls d'aquí realment són molt importants, no? Perquè eren les tanques de carretera, aquelles tanques gegants, aquelles tanques que potser podien fer 10 metres d'alçada o més, no? I quan la llei de la publicitat doncs van anar totes a terra i jo vaig poder recuperar els ulls, que és l'únic que em va ser fàcil de transportar, no? Aleshores fa tants anys que els tinc ja, que han vist tantes coses, perquè abans els tenia darrere de la meva taula, que realment doncs, poden explicar molt, no? Ramon. Hola, Joan, bon dia. Bon dia. Què, t'esperava ara? M'esperàs, doncs. Ja, sí. Ja saps per lo que vinc. A veure, el cotxet, no? El cotxet, a veure, quina sorpresa en tens preparada. Jo penso que t'agradarà. Quin model és? Un Stromberg. Un Stromberg, de quin any? De l'any 50, més o menys. Vale. Però està molt senseret. Està molt senseret. La preu-qualitat és molt bo. Sí? Ja veurem, això. Sí, home, sí, és un cotxe per triomfar. Primer deixa'm-ho veure, a veure què tal. Sí, home, sí. Molt bé. Veus? De podrits té els justos, és el motor. El 4 cilindres, 6 volts, molt bé. Pues sí. Mira com peta, Hi ha feina aquí, Clar, que hi ha feina. Perquè, escolta, aquí hi ha hores i hores de treball. Però a tu ja t'agrada, home, Ramon, això? El cotxe és bonic, m'agrada. Què em demanes, això? 4.000 eurins. 4.000? Ui, no, home, és molt car, això. Que el parem, Aquí hi ha 200 hores de treball a restaurar.
Tu has vist com està la tapisseria? Això s'ha de... No, res, Ramon, això... Mira, les rates aquí van tenir el seu niuet, Clar, és que si estigués restaurant no fos aquest preu tampoc, cony. Bueno, jo te'n dono 2.000. Hòstia, no farem res. No farem res? Com està de papers? No pateixis, aquest cotxe era d'un home de Vilafranca, que encara el vaig veure l'altre dia a Fira. I, bueno, no té cap problema en passar amb el DNI i el que ens faci falta ens ho firmarà. Bueno, doncs, quedem en 2.000? No. Quin és l'últim preu? 3.000, ni tu ni jo. Oh, 3.000, sempre m'apretes per tot arreu. No, Ramon, jo ja saps que et truco només per peça bona. Bueno. I els faros ja seran originals, aquests faros? Del tot. Ai, què posa Quimby? Quimby ho feien a Barcelona, això, Això ha de ser Marshall. Bueno, és igual, home, no et ficis en aquests detallets. Sí, home. I si ho deixem a 2.500, ni tu ni jo, va, 2.500. Vinga, 2.700. 2.700, com m'apretes. Bueno, va, 2.700, vinga. Au. Home, el cotxe no és un extraordinari cotxe perquè en van fabricar molts, però bueno, és un cotxe, és molt important la seva matrícula, té la seva matrícula original, és un senyor de Vilafranca, sempre és garantia de que aquest cotxe no l'han manipulat massa. Es veu molt original que no l'han tocat, i el motor funciona molt bé, això és molt important, vol dir que les peces hi són totes, perquè a vegades pot aparentar que està tot correcte, el motor sí tot està bé, però llavors engegues i potser a dins no hi ha ni pistons, i està el motor que no et serveix per res, saps? Aquí tenim aquest altre, que és del dibuixant Ferrandiz, en el qual hi surt aquesta nena amb el gadget, que era, diguéssim, unes ulleres. És un dibuixant molt estimat aquí, que inclús es coneix més per les postals, que en aquest cas són postals de felicitacions de Nadal. Són postals que són bastant difícils de trobar i aquestes dues fan referència al biscúter. Això és un boleto de loteria que es feia un sorteig a Madrid. El primer premi era un biscúter. Ara us vull ensenyar aquest àlbum de postals. N'hi ha algunes que són fotografies i n'hi ha unes altres que són dibuixos. N'hi ha una que està bordada. Com podeu veure, aquí la persona aquesta es va entretenir a bordar, diguéssim, el que són els argells dels nens i tal. Per només 10 euros podeu aconseguir aquesta miniatura del biscúter a escala 1:43. No hi falta ni un detall. Nosaltres participem a ral·lis, bastants ral·lis. El que passa que nosaltres hem triat moto de qualitat, més aviat, de moto molt antiga, d'abans de la Segona Guerra Mundial. Nosaltres les motos que tenim generalment són motos dels anys 10, 20, fins al 30. Jo concretament fa uns 20 anys que em dedico a això de les motos. Vaig començar amb una moto espanyola, que és el que em va fer agafar el gusanito, que diuen, i a partir d'aquí va ser una evolució anar a l'estranger i cada dia començar a voler tenir més qualitat cada cop més. Llavors el que hem anat fent moltes vegades és canviar motos, o sigui, vendre les que no ens han agradat o les de poca cilindrada i comprar de cilindrades més grosses i així anar arribant a el que diu ella, a tenir una col·lecció més maca, M'agrada molt muntar i desmuntar els ferros, donar-los vida, perquè és com si tornessin a néixer. La majoria d'aquests cotxes estan morts, estan per llançar-los a la deixalleria, i tornar-los a donar vida és molt gratificant. Aquí tenim aquest cotxe Bentley. Ara hem començat ja a treure les portes, a treure tot el que és tapisseria de dintre, les fustes i tal. Ara ja després traurem el motor, tota la mecànica, llavors ja començarem.
perquè com veieu aquí el volant aquest està totalment deteriorat, als anys sembla que el volant hagi durat tota la vida, però no és veritat, i bueno, jo ja en previsió d'aquestes, en un ratll que vam anar a Anglaterra hi havia una fira i vam trobar un. Bueno, aquest volant serà el que substituirà el seu perquè està trencat i és impossible d'arreglar. Això és un element que regalava Michelin als garatjos. Era una mica la farmaciola on tenien tots els elements de reparar pneumàtics, no? Aquí tenim una peça molt simpàtica que feien a la fàbrica amb restes de gomes, per això té aquest color verdós, però pot tenir qualsevol color, i ho regalaven al personal de la fàbrica pels seus fills o pels seus nens. Aquí tenim publicitat americana, un cartell espanyol, però bastant inèdit, se'n troben molt pocs, almenys en aquest bon estat, així ensenyant la motocicleta, i com a peça destacable podem tenir aquest trofeu, que és un trofeu que Michelin, així com altres marques, quan els hi demanaven per una competició un trofeu, doncs ells el van fer a partir del Vivendum. Realment, el Vivendum dona molt de sí, no? És un element tan corpori, tan amigable, que inclús serveix per multiplicat sustentar el que és el trofeu, no? Aquí tenim el més petit de tots, que és un biscúter de plàstic, en el qual sortien amb el sobre sorpresa, no? Li segueixen els dos biscúters de minicars. Després tenim aquí aquest del Goula, que és un vehicle que té una curiositat, que és que es posava, diguéssim, a les mones de Pasqua, no? Aquí tenim el Comando Gran, que inclús se li pot plegar, diguéssim, el parabrises, cosa curiosa. I finalment aquí us vull presentar la peça més espectacular que tinc, que és aquest biscúter amb un personatge. Encara no hem trobat el fabricant, però és una peça que realment n'hi ha molt poques. Com a cosa curiosa, valia 47 pessetes de l'època, clar. Bueno, això és una moto inglesa, com veieu, una BCA, de l'any 1914. Potser una de les característiques d'aquesta moto, generalment totes anaven en cadena i aquesta porta la corretja. La vaig comprar jo a París, vull dir, no té res a veure la moto que vaig trobar amb el que veieu ara. Vull dir, una de les coses que no hi havia i que em van avisar molt, que em va dir no la compris, que no hi havia carburador. Hi havia un carburador no de l'època d'aquesta moto. I bueno, vaig tardar 3 anys, vaig fer 2 viatges a Anglaterra i no vaig trobar molts carburadors, però no el carburador que anava d'aquesta moto. I al final, amb un anunci vaig trobar una moto desmuntada d'un home que no es veia capaç de muntar-la, hi havia el carburador i se'm va obrir el cel. I vaig anar a comprar tota una moto per tenir aquest carburador. Restaurats, crec que l'altre dia comptava, em sembla que tinc 62 restaurats. I sense restaurant en tinc uns quants més, que no els tinc comptabilitzats. Però bueno, és la meva afició i disfruto molt. No he comprat mai cap dels cotxes que veieu aquí restaurats. Sempre ho vull fer jo perquè així sé com està fet el cotxe i tal com s'ha de fer ho faig, no? Qualsevol marca m'agrada. Tant és així que tinc 35 marques diferents aquí. I no he tingut mai de dir, m'agrada molt el Rolls o m'agrada molt l'Hispano-Suïssa. M'agraden tots, des d'un Seat 600 al millor Hispano-Suïssa que hi pugui haver. Quan entro en un cotxe tinc que pensar una mica a veure on són el canvi de marxa, però quan hi soc dins ja estic com els camaleons, ja m'estic adaptant i ja cap problema. Michelin es va dedicar molt a fer molta peça promocional a partir de la figura de Vivendum. Per exemple, tenim aquesta ràdio, que era un obsequi que Michelin donava als distribuïdors perquè ells ho poguessin al mateix temps regalar als seus clients. Tenim també, per exemple, el que era algo molt important per Michelin, que eren els jocs de platja. Michelin sempre li ha agradat estar a prop de la gent i una sèrie de personatges de Vivendum corporis, o sigui, gent vestida de Vivendum, anava repartint una sèrie d'elements per les platges amb els nens per fer jocs i per fer participació. D'aquest d'aquí, que era desmuntable, sortia, per exemple, aquesta moto d'aquí. Aquesta peça, per exemple, això anava col·locat on avui no podríem posar-ho, que és al frontal del cotxe, al tablier del cotxe, no? Malgrat hi ha aquest gran escampall de Vivendum, poca gent coneix el nom. I la gent el relaciona sempre, o diu el senyor Michelin, no? En anglès inclús Michelin Man. Vivendum surt d'una frase que és Nunc es Vivendum, i
es va fer popular doncs, el vivendum, que volia dir el que s'engull els obstacles i no punxa, no? D'entre els milers de gadgets creats al voltant del vivendum, nosaltres hem triat aquest encenedor de pedra fabricat als anys 60. Simpàtic i barat, 30 euros. Aquí us presento una altra peça de la meva col·lecció. És un cotxe de pedals de la casa Sauquillo, de mitjans dels anys 60. El condueix en aquest cas el meu fill Ivan, que és el mitjà, que espero que algun dia segueixi amb la col·lecció. Això és una Matchless inglesa, és de 1920, és una moto que pràcticament sembla de guerra, però no ho és. La gràcia més gràcia que té és que no ha estat mai restaurada. Aquesta moto és original totalment, com el dia que va sortir de fàbrica. No s'ha pintat mai ni s'hi ha fet mai res. L'any 36 passava un home per aquí i va deixar aquesta moto en aquesta casa. Era un senyor de Manresa i mai més va tornar a buscar-la, ni vam saber com es deia ni res. Això estava, per exemple, a 5 metres d'alçada al costat d'un garatge, no? Aquest d'aquí estava dins d'un taller de pneumàtics a Lleida. Aquest d'aquí surt de Tàrrega. Aquí hi ha les cèlebres rajoletes de garatge, que encara avui hi ha garatges que les tenen aquí, i anaven acompanyades de rajoletes grogues que feien la combinació dels dos colors típics de Michelin, no? I ara tens alguna cosa localitzada? Ara, sí, hi ha un parell de peces. Hi ha un parell de peces, una a la província de Lleida, una altra a la província d'Osca. No són fàcils d'aconseguir, no? Justament per això, perquè un cop tu demostres interès, tot i sent molt espavilat i intentant no demostrar-ho, doncs la gent et veu i et veu venir i aleshores doncs es tanquen en banda, no? Ens deixaries que t'acompanyéssim a buscar-ne una? M'agradaria, seria interessant poder-vos ensenyar realment com es troben aquestes coses i on estan encara avui en dia. Bé, aquí el teniu. Fa uns 15 anys que el vaig trobar i avui farem l'última intentona a veure si hi ha manera d'aconseguir-lo. Prova-ho. Vaig a veure-ho. Què, Miquel? Hi ha hagut sort o no? Doncs avui no hi ha hagut sort. Avui no hi ha hagut manera de que baixessin i volguessin desprendre's d'això, quan és un element que aquí s'anirà malmetent i a casa faria goig. Què hi farem? Un Berliet de 1907. Un Hispano-Suïssa de 1916. Un Rolls Royce de 1933. Un Horch d'Auto Union de 1934. Un Delahaye de 1937. Un Pegaso de 1956. Un Renault Alpine de 1973. I això què és, Ramon? És un cotxe fet a Barcelona i només en van fer un, que és aquest. L'any 67 es va presentar al Saló de l'Automòbil de Barcelona, va tenir un èxit sensacional, va tenir molts pedidos i, bueno, quan ja anaven a construir uns quants, llavors se'ls va encendre el taller on feien la fibra, perquè aquest cotxe tot és de fibra. I es van cremar mollos, es va cremar planos, es va cremar tot. I, bueno, va quedar aquest cotxe sol únicament i es va deixar de fer ja el projecte, es va anul·lar el projecte i va quedar aquest. Un bon dia, un senyor